Això que tenia aquest? Ah, no, pues jo només anar per baix el dia que em vaig fotre. Ja no sabem per on sortir, això ja és greu, eh? Anirem amunt i així... Això ja és greu, si ja aquí ja tenim el problema... Ja serem a temps. Bueno, tiempecico guapo, guapo, enfarinadeta i que allà anem. Amunt, amunt! Però això l'han posat ara, eh? Sí. No et pensis, sí, eh? Sí, no, he posat aquí una miqueta per donar una mica d'ambient, oi? Clar. Sí. Hi ha immersió tèrmica. Sí, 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 sí. Què sí, passa, Giorgio? Ja es veu el refugi. Ja està, ja arribem. Ja. Handicam. En 4 o 5 hores ja estem. Ei! Un pica sorbent de la volada. Vigila, Janet, vigila. Ei, no, jo no miro res. Un pica sorbent de la volada, mira. Fons de la vall on tenim el cotxe. Farem una panoràmica. Cal tindrem sort, eh? Xipi baixant pel corredor que tingui aquí sobre el llac. És una cresta entretinguda, eh? Sí, però fins cap allà, molt a prop, no és difícil, eh? No. Ja, el pas de cavall és allò... Ah, és allà no és aquella, la bretxa, que deien? La bretxa! Famosa. Potser sí. Potser sí. La bretxa de què? La que passes... La bretxa al Tanga. La bretxa pel la vall de Rionet? Sí. Últims trossos abans d'accedir al coll. Octavo grado del Pirineo. Hivernal al Mulleres, en canvi la neta no va nevar, la ben net. Pues ara, el cotxe... amb un parapent, el cotxe estava en un moment, eh? Aquest era l'objectiu que teníem en un principi, però he anat a lo fàcil. Que no ha estat pas tan fàcil. Sí. Al final ens hem cagat, Pau. Són tots fiascos últimament. Què passa?